Doncs ara mateix ja queden 10 persones encara. 4 d'elles tenim constància que ja han declarat, 6 encara estan a l'espera de, o almenys les informacions que teníem abans de l'hora de dinar, és que 6 encara estaven pendents de declarar. I doncs d'aquestes 4 que han declarat se'ls imputen diversos delictes, com els de desordres, etc, etc. Alguns se'ls imputa haver fet una pintada, els altres se'ls acusa d'haver cremat un contenidor. Tot i així no hi ha proves fefaents, almenys per les primeres declaracions que hi ha hagut i ja coneixem, sobre cap de les acusacions que s'estan fent, i estem una mica pendents ara de que el jutge resolgui la petició fiscal a la que ja ens té acostumats, que és la de demanar presó preventiva, independentment dels indicis jurídics que hi hagi, de les proves que hi hagi, que és la que està fent doncs, Fiscalia a ordres de polítiques. No?